Hi havia una nena que es deia Caputxeta Groga. No, vermella. Ah, sí, Caputxeta Vermella. La seva mare la va cridar i li va dir: «Escolta, Caputxeta Verda». Que no, vermella. Ah, sí, Vermella. Vés a casa la tia Pascàsia i porta-li aquesta pela de patata. No, vés a casa l'àvia i porta-li aquesta coca. D'acord. La nena se'n va anar al bosc i va trobar una girafa. Apa, quin embolic! Va trobar un llop i no pas una girafa. I el llop li va preguntar: «Quan fan 6 per 8?» De cap manera. El llop li va preguntar: on vas? Tens raó. I la Caputxeta Negra va contestar: Era la Caputxeta Vermella. Vermella! Vermella! Sí. I va contestar: «Vaig a la plaça a comprar salsa de tomàquet. I ara vaig a casa l'àvia, que està malalta, però no sé trobar el camí. Just a la fusta». I el cavall va dir: Quin cavall! Era un llop! I tant. I va dir això: «Agafa l'autobús número 75, baixa a la plaça de la catedral, gira cap a la dreta, trobaràs 3 graonets i un dineret per terra. Deixa estar els 3 graonets, agafa el dineret i compra't un xiclet». Avi, no en saps, d'explicar històries? Tot ho confons, tot ho barreges. Però tanmateix, el xiclet bé me'l podries comprar. D'acord. Vet aquí el dineret. I l'avi va tornar a llegir el seu diari